Què passa, gent del submón? Noves propostes polítiques de tall valencianista apleguen per a les pròximes eleccions. Per això hem decidit fer-los un anàlisi a través d'este reportatge. Avui veurem què és València Unida. Què passa, gent del submón? Què passa, gent del submón? Benvinguts al submón de Juan i Patri! Ja des de 2020, diversos mitjans de comunicació anunciaven la fundació d'un nou partit polític valencianista, València Unida, comptant amb la participació de Vicent González Lizondo, fill de l'històric fundador d'Unió Valenciana. El partit se defèn com a liberal, regionalista valencià, ecologista i transversal, que vol dir que recolzarà i adoptarà qualsevol mida beneficiosa per a les seues polítiques independentment d'altres factors, desmarcant-se d'ideologies i creant un rumb propi, basat en buscar el benefici per a València en tots els sectors, econòmic, social i cultural, definint-se pròpiament com a valencianista. Dins dels seus estatuts podem trobar com a fins específics del partit el compliment de la Constitució espanyola, la millora del model tributari de financiació valencià, la lluita contra qualsevol discriminació, ja siga sexual, religiosa, ideològica o lingüística, promoure el respecte cap als animals i el mig ambient, erradicació total de la pobresa i de qualsevol exclusió social, el desenrotll d'una policia autonòmica valenciana, la gestió pròpia d'emergències i mitjans de comunicació que respecten la cultura valenciana, entre molts altres. Les seues propostes abarquen des de l'àmbit local fins a l'internacional, posicionant-se per a ser un partit duraer en el temps, en un niu de votants fidel i clau en el futur a llarg terme en la comunitat valenciana. A nivell internacional, València Unida vol ser la veu dels valencians en Europa i representar-la com a pes pesat a nivell polític, econòmic i cultural. Propon revisar les polítiques agràries i de comerç europees que frenen a l'economia valenciana, crear un pla de projecció internacional per a la comunitat valenciana i que el quarter general de Bétera obtinga la condició de quarter general Unió Europea, formant part dels Eurocorps, l'exèrcit europeu. A nivell nacional, fomentar l'igualtat entre les autonomies, que la valenciana siga el motor que ajuda a les demés a prosperar i acabar en el monopoli que els grups nacionalistes basc i catalans tenen sobre l'economia i política espanyoles, acaparant els majors projectes d'inversió, realitzant competència deslleial o aplicant polítiques d'estat per als seus propis interessos. Les propostes econòmiques de València Unida se basen en que la comunitat valenciana siga el nou motor econòmic d'Espanya, potenciant tant els sectors tradicionalment més forts, com l'agrari, la canteria o l'indústria del calcer i del xoguet, les més grans d'Europa, com nous sectors en expansió, com el logístic, l'investigació i el desenrotll, I+D, el reciclatge i el sector formatiu. En lo que respecta a cultura, el partit se posiciona fermament cap a la protecció de l'identitat i la cultura valencianes. Propon introduir els deports tradicionals valencians i el foment de la música en el sistema educatiu, aconseguir la convivència total del bilingüisme valencià-castellà en tot el territori, creació d'un còdic ISO propi per al valencià, oficialització dels treballs i titulacions lingüístiques de la RAC i lo Ratpenat, a més de protecció oficial per a aquestes entitats històriques, i especialment la desmantelació total de l'aparat pancatalanista governat des de Catalunya, incloent la derogació de la ABL i la supressió dels títols de la Junta Qualificadora de Coneixements de Valencià per a tota aquella persona que no haja de demostrar la seva capacitació en dita llengua. Unes de les seues propostes més remarcables són les destinades a l'ecologisme, polítiques ecològiques comprometudes en la prosperitat econòmica i social dels valencians sense hipocresies, el foment de l'Agenda 2030 a nivell local, la gestió racional dels recursos pesquers i la millora dels ecosistemes marins. I finalment, les propostes de societat i educació, l'implementació plena de l'ingrés mínim vital, una lluita per l'igualtat que no caiga en discriminacions inverses de base ideològica, foment de la conciliació familiar i la natalitat, implantació progressiva de l'educació gratuïta fins als 3 anys, millora de la qualitat formativa del professorat, llibertat d'ensenyança per a les famílies i aplicar medides per a millorar el rendiment acadèmic i contra l'abandó escolar. Aquestes són les principals propostes de València Unida, però el partit encara haurà de fer front a grans reptes i polèmiques. El seu major semblant ideològic és la desapareguda Unió Valenciana, que passa de ser la tercera força política en 1991 a la pràctica desaparició en 1999, degut a lluites internes basades en els personalismes, els quals du arrastrant el valencianisme polític fins avui en dia. València Unida ha pres medides en els seus estatuts i govern interns per a evitar aquestes situacions i defèn crear una política única per a València, per a que funcione, sense copiar polítiques i ideologies d'altres llocs que no s'adapten a les necessitats valencianes. I en això acabem el reportatge. Des d'este canal demanem una política sana i beneficiosa per al poble valencià. Esperem que compartau el vídeo i no oblideu subscriure-vos al canal i activar les notificacions. Comenteu què vos ha paregut l'anàlisi sobre este nou partit valencià. Nos veiem en pròxims reportatges, però sobretot... No te baixes del submón!